A les sessions medicoquirúrgiques doncs, es decideix si els malalts tenen que operar-se, si és la millor opció per ells. Es porta a terme una sessió multidisciplinar en què participem tots els cardiòlegs de la casa amb la presència d'un representant del Servei de Cirurgia Cardíaca de Vall d'Hebron, en aquest cas és el doctor Sureda. Aleshores, el que fem és una reunió en la que es presenta el cas clínic del malalt i es pren una decisió col·legiada sobre el tractament. Primer, els notifiques que són malalts que s'hauran de sotmetre a una operació a cor obert. Això ja els genera cert estrès, però també els genera cert estrès a fer que la cirurgia sigui el Vall d'Hebron, perquè és un ambient geogràfic que ells no coneixen. Un percentatge gran dels pacients els que es remeten per cirurgia cardíaca tenen una edat avançada. Anar fins a Barcelona sembla una qüestió senzilla, però per molts pacients és una molèstia. La col·laboració dels hospitals consisteix en, més que res, que en traslladi jo i evitar que doncs, tota la família i els malalts se traslladin al Vall d'Hebron. Per una primera avaluació de sobre la decisió quirúrgica, no té per què ser necessari que els malalts es desplacin fins a Barcelona.